¿Qué tal están? Buenas tardes. Comienzo un nuevo cara a cara en el grupo Radio Gandía. Hoy vamos a poner sobre la mesa la política cultural del Ayuntamiento de Gandía, que de una manera global era resumida por lo que se refiere al año 2013. La semana pasada por el titular del área Visen Gregori, con el que hoy contamos. Visen, muy buena vesprada. Buenas También para contrarrestar eh, la opinión y los datos que daba el gobierno municipal, contamos con eh, uno de los portavoces del grupo municipal de ...compromisper en Gandía, Facun puch, Facun, muy buena vesprada. Gracias vesprada, muy por estar en los gracias, Andrés, una vez cada mes, en este cara a cara. Eh, les recuerdo algunos de los datos que anunciaba el señor Gregori la semana pasada sobre la política cultural. 510 actividades se han realizado durante el año 2013, 262 aproximadamente se realizaban en la Casa de Cultura Marqués González de Quirós. Esto ha supuesto... Pues eh, algo así como 101.000 visitantes eh, durante el pasado año. 80 actividades también se han realizado en el Teatre Serrano desde que lleva la gestión la nueva empresa. Eh, Compromiso ha sido uno de los eh, grupos eh, políticos que más ha criticado la política cultural eh, del Ayuntamiento de Gandía y así lo ponía de manifiesto hace unas semanas en una entrevista que realizábamos a la portavoz Lorena Milvaques. Pero vamos a dar primero la palabra al concejal de cultura para que defienda esta gestión cultural. Sinsentes 510 activitats eh 262 a la Casa de la Marquesa, 80 en el Teatre Serrano. Eh, més de 100.000 persones que han passat per la Casa de Cultura, un bagatge per a vostè important. Jo crec que sí, i jo també d'ahir la, la, la roda de premsa explicant i fent aquestes estadístiques que jo crec que també doncs, la ciutadania ho ha de saber. Jo crec que el Departament de, de Cultura és un, departament, un dels departaments més actius i, i vius que té l'Ajuntament de, de Gandia. També és un dels més visuals, no? perquè la majoria d'activitats són activitats... Eh, que se realitzen per als, per als ciutadans, no dels típics departaments interns o de gestió interna, sinó que la ciutadania participa d'ells. De, de, de I la veritat és pues, que les, les estadístiques o aquest resum de l'any 2013 és, és, és així. Molt bé, has resumit, ja has donat les pincellades, un, les dades més, més genèriques i jo crec que a partir d'ahir pues, també estar content. Jo crec que l'aposta per, per la cultura en aquesta ciutat, jo sempre ho he dit, és moltíssima, no sols perquè la faça eh, directament del Departament de Cultura de l'Ajuntament de Gandia sinó perquè n'hi ha també una gran massa de col·lectius i associacions i entitats de la, de la ciutat que es manegen en aquest àmbit, en l'àmbit de, de la cultura i la fan créixer també eh, cada, vegada, cada vegada més. Jo crec que també n'hi ha molts espais culturals de, de la ciutat tenim tota una xarxa de, de, de biblioteques, tenim teatre, tenim museu eh, arqueològic evidentment la Casa de, de la Cultura que possiblement sigui el que més alberga però també n'hi ha molta activitat cultural cultural al carrer i jo crec que ahir hem d'estar pues, ben orgullosos, evidentment entendré que des d'altres grups com avui està així representat Facun, no, no estiguen d'acord en, en certes coses però també n'hi ha una, una línia que cada govern eh, segueix, però jo crec que podem estar ben orgullosos que n'hi ha molta activitat que moltes d'aquestes activitats són gratuïtes i són accessibles a tot el tipus de, de públic i que són també n'hi ha una gran, una àmplia gamma, un ampli ventall de, de diferents espectacles per a tots els gustos i jo crec que aquesta és la línia que, que nosaltres continuem i anem a continuar i apostant. Vicente, Gregori, acabava la seva intervenció en la roda de premsa. Eh, estos són els fets eh, i no les paraules, ja sí, estaven les, les dades. El eh, senyor Focum Puig li va convencer a, vostè eh, tot allò que va resumir l'activitat cultural de 2013 per part del govern? El Vicente Gregori ve com si vinguera de representar Alicia en el País de les Meravelles, en el Teatre Serrano, no? Eh, clar, ell ens dibuixa una realitat que, eh, desgraciadament, nosaltres no ho compartim, no, no ens convencen, perquè així no estem parlant de xifres. Les xifres, independentment de que es puguin inflar o desinflar, bé, jo tampoc això no vaig a, a qüestionar les xifres, sí que és veritat que no estem parlant de xifres, així no es tracta només de xifres i xifres i xifres, perquè damunt, tenint en compte que gran part d'aquestes xifres no venen, no naixen de la pròpia programació de l'Ajuntament de Gandia, sinó que venen donades per la dinàmica dinàmica associativa i la dinàmica cultural que té esta societat fruit de moltíssimes moltíssimes eh, associacions, grups, organitzacions que monten esdeveniments en el Serrano i en la casa de la marquesa. Això no, forma, no és un bagatge que s'ha de, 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 de proclamar com a autor l'Ajuntament de Gandia o el Departament de Cultura, sinó que simplement el que posa és un contenidor a l'abast per a que cadascú trie. Nosaltres som crítics amb la programació cultural, ho hem segut, perquè considerem que aquesta ciutat ha canviat l'òptica. És a dir, des de que el govern del Partit Popular està conduint el Departament de Cultura, pensem que hi ha molts déficits que cal posar damunt de la taula. El Teatre Serrano ha deixat de ser, podem dir, el, el, el vaixell insignia, el buque insignia del Departament de Cultura. Per què? Pues perquè el que diu el senyor Gregori, eh, sense acritut, ell diu que cada govern segueix una línia determinada, és cert, la sua línia, la línia no de Vicent Gregori, sinó del govern del Partit Popular, està en potenciar altres tipus d'esdeveniments, com per exemple els saraos d'estiu, això és el que realment li interessa al govern del Partit Popular. Clar, a eh, la programació cultural no li interessa, i puc donar també xifres, xifres ben, ben, ben clarificadores. Bé, del 2012 al 2013, el Departament de Cultura va perdre el 50% del seu pressupost. En el 2014 ha mantingut aquesta línia de pèrdua de quantitat destinada a cultura. En qüestions més concretes, el Departament de Cultura, l'àrea de biblioteques en concret, que també depèn d'aquest departament, va perdre el 75% del seu pressupost del 2012 al 2013 i en el 2014 ha mantingut aquest descens del 75%. El, si ens fixem en el Departament de Promoció, l'Oficina de Promoció del Valencià, pràcticament el pressupost s'ha quedat reduït a no res després de dos anys de disminució. I si agarrem un altre focus cultural, i acabe, sí. i com és l'Alfons el Vell, doncs està pràcticament mort d'inanició després d'haver perdut més del 50% del pressupost que inicialment tenia. Senyor sí, Gregori. Bé, jo sí que estic d'acord en el que diu, ho he dit en la meva intervenció al principi, evidentment gran part de les activitats culturals, per sort, aquesta ciutat té moltes associacions culturals i evidentment, però també aquestes associacions tenen un conveni amb l'Ajuntament de Gandia i és per això que es fa possible el realitzar totes aquestes activitats. Per tant, sí que afecta o sí que en aquestes xifres que jo donava i feia en la roda de premsa, evidentment també són partíceps de l'Ajuntament de Gandia perquè tenen un conveni amb totes aquestes activitats el teatre, eh, perquè fer el teatre serrano eh, també l'ha anomenat més de 80 activitats s'han fet en aquests mesos que està gestionant aquesta empresa. Una altra cosa és, com vostè diu, els saraus que vostè també eh, ne fent o que se fent en altra legislatura perquè el que ara se diu saraus, abans també se fent, són concerts per a dinamitzar, concerts en estiu, en, en la platja o en altre àmbit que continuen fent-se i que tenen un altre departament que és el departament de turisme o l'empresa pública que es gestiona. Jo parlo en si del que es gestiona en el departament de de, de cultura i se gestiona teatre, se gestiona cinema se gestionen eh, concerts, se gestiona teatre infantil, el mes passat més de 900 xiquets passaven pel teatre infantil totalment gratuït per a xiquets de la ciutat i això s'invertir en, en, eh, en cultura. És veritat, no sols el Departament de, de, de Cultura, perquè els pressupostos de l'Ajuntament a rasgos genèrics s'han reduït i això afecta a tots els departaments, però jo crec que la qüestió és que en això tot i aquesta reducció pressupostària s'ha mantingut la qualitat de les activitats culturals, s'ha mantingut la la qualitat inclús han augmentat si s'ha pogut o s'ha innovat. Les biblioteques és veritat que s'ha reduït, reduït, la partida genèrica eh, global però s'ha continuat apostant per fer clubs de lectura, s'ha continuat apostant per fer contacontes per als més menús, per a fer la biblioteca dels, dels nadors, per continuar en el bibliobús i continuar fent o innovant en activitats de recolzament per a els xiquets que van a estudiar a les biblioteques, s'han ampliat també els horaris de les biblioteques en èpoques d'exàmens de, de i tot això són apostes a pesar d'haver reduït el, el pressupost genèric s'ha continuat apostant per, per això i tirant-ho i això també és d'agrair, no és un mèrit que tinga evidentment jo ni que tinga tan sols el, el govern nacional sinó també tots els treballadors funcionaris que n'hi ha en la casa i que ho fan possible perquè se creuen en el seu treball. Per tant, jo per això estic content d'aquest departament, de totes les eh, activitats que estan, que estan fent-se i que a pesar de la situació i que a pesar de que evidentment, això no, no ho negaré, que n'hi ha reduccions pressupostàries, continua tenint un departament molt viu, molt actiu i que fa moltíssimes activitats i sobretot, com torna a insistir, accessibles a tota la ciutadania. Apunt. Jo posaré només un exemple. El, quan el govern del Partit Popular va entrar a, a gestionar aquesta ciutat, fins a aquest moment hi havia, la Caixa organitzava tots els anys, eh, al principi de l'estiu, una gran exposició itinerant que recorria tot l'estat espanyol al costat de l'església de Sant Nicolau del Grau, en un espai, eh, en fi, en l'espai d'aparcament. Eh, va arribar el Partit Popular i va dir que aquest eh, espai no estava per això, estava per a fer els saraos, no? i va dir que aquest any no s'organitzaria l'exposició, sinó que s'organitzaria en anys posteriors. Mai més s'ha sabut ja d'aquest tipus d'exposicions. Des de que governa el Partit Popular, aquest tipus d'exposicions torna a insistir que versaven ve sobre qüestions molt diverses, sobre els rivers, sobre eh, l'època antiga, etc., sobre la prehistòria, van desaparèixer del mapa i van ser substituïdes per saraos. Això, que pot ser que algú pensa que és una anècdota, no és tan anecdòtic perquè era una exposició que tenia un cost econòmic important per a l'entitat eh, que l'organitzava i crec que tenia un bon eh, fi, un bon nivell d'expectació per part del, del públic, demostra quina és l'interès interés del govern del Partit Popular. El govern del Partit Popular no li interessa, no li interessa o no està tan interessat com s'estava si fins ara per potenciar certes activitats culturals. I si agarrem les xifres, veurem clarament com la programació del Teatre Serrano, en tots els respectes per a les persones que estan gestionant-los, ha perdut un nivell de qualitat brutal. En quantitat, i en qualitat. Jo en quantitat podria arribar a entendre-ho perquè les coses estan més complicades des d'un punt de vista econòmic. Però, clar, no puc entendre el tema de la qualitat. El teatre serrano ha deixat de ser un teatre. No hi ha obres de teatre. Hi ha monòlegs, monologuistes, que això nosaltres ens ja esperàvem. El nosaltres ens esperàvem. Un teatre abarca moltíssimes més vessants que això és teatre. el temps que li <laughs> Arremata, si no, punt. Arremata. <laughs> Eh... eh com que ens ha dit que és el dia que és, anem a intentar mantenir els nostres, eh, els nostres arguments sense acritud, en amb, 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 amb bon, amb bon sentit, perquè sempre esperem que hi hagi una rectificació i amb aquest ànim fan aquest tipus de crítiques. Per tant, el que estava dient, ha hagut una disminució de la quantitat i ha hagut una disminució de la qualitat, el teatre serrano ha deixat de ser un teatre perquè obres de teatre pràcticament no se n'han programat tres o quatre, el cinepot, amb el període de temps que va estar inactiu i amb la posterior programació, no manté el nivell ni de qualitat ni de quantitat que mantenia i, de fet, els espectadors, la quantitat d'espectadors ha baixat de forma, de forma clara i pensem que, i eh, no és una crítica a l'empresa, torno a insistir, que l'empresa pues, no està gestionant de forma conforme nosaltres voldríem, no sé si per motu propio o, o per indicació de l'Ajuntament, no està corrent les expectatives que nosaltres voldríem per a un teatre eh, insígnia com és el Teatre Serrano. Això és com a tot, per a gustos eh, colors. El teatre no de ara, tota la vida han anat eh, espectacles musicals, han anat teatre en si, sí, han anat cinema, han anat teatre infantil i és el que continua fent eh, l'empresa. Una cosa és que no li agrada a vostè o a molta gent l'actuació que baixa, però n'hi ha molta gent que sí que li agrada i el teatre està funcionant eh, bé. I siga estan empresa o siga la que la que fora nosaltres estem damunt perquè això funcione i el teatre continua funcionant i està funcionant eh molt bé perquè fer referència al, a Tenim la que amb ca... xifres perdone eh xifres del teatre... Ens... D'assistència de públic, comparatives... Nosaltres vam fer comparatives, n'hi ha que tindre en compte que l'empresa comença a gestionar el teatre el mes de setembre, mm. les primeres actuacions que se fan són per a la Fira i Festes, parlem ja del mes d'octubre, novembre, desembre i gener, s'han fet més de 80 eh, activitats i han passat més de 25.000 espectadors, per tant jo crec que les xifres no són roïns en quant a, en quant a xifres I la, i la qualitat, insistir, la qualitat li la dona l'espectador que va, 25.000 espe eh, espectadors jo crec que és molt, per tant, consideraran que allò que van a veure és de qualitat eh, o no. I pel que feia referència, que sí s'ha comentat, i jo crec que eh, ahir Facunt sí que pot llançar una, una llança a la redundància a favor, és que en les comissions de cultura informen, o intenten informar-se, convoquen assiduament i s'informa de tot. I el tema de la Caixa, també ho vam informar en el seu dia, i va ser una proposta de canvi que va fer l'Ajuntament de Gandia, va oferir més espais i va ser la pròpia entitat bancària, en aquest cas, la que no va voler continuar. L'any següent, es van tornar a reunir i, com tots saben, hi ha una situació de crisi, les entitats bancàries tampoc estan per a, per a tirar flors i són ells els que no ens han proposat més la continuació, ni, han, ni han proposat el fer aquest eh, tipus d'exposicions. De, Però una econòmica per alguna de les bandes? és qüestió econòmica per alguna de les bandes, per part de l'Ajuntament de Gandia no, perquè l'únic que deixava era el recinte i acondicionar el recinte, tot era una proposta que venia per part de l'entitat bancària. Com a Xina sí que fem, per exemple, la Fundació Bancaixa, que tots els anys fem una exposició a la sala de, de la Marquesa i que sí que té un cost també per a, a l'Ajuntament de, de Gandia. I és a dir, nosaltres totes aquelles propostes vam oferir una, uns altres espais diferents perquè sí que on estava ubicada en els últims anys eh, anava a considerar per a fer uns altres tipus d'espectacles, però eixa mà, eixa eh, bona entesa amb l'entitat se va fer no sols eixa mateixa entitat, sinó en els anys posteriors, però la mateixa entitat no ha considerat eh, continuar. Això sí que volia deixar-ho clar perquè s'ha explicat en, en les comissions i no volia que quedara com no, que no hem continuat no explicat, o hem volgat. Eh? Sí que s'ha explicat en, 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 en les comissions, inclús, és més, en un plenari, perquè es va fer una pregunta, per tant, jo en, en resum, no sé si estem ja quasi... No, encara ens queda temps. Encara ens queda eh, eh, temps, és a ja dir, les activitats culturals són tan diverses i se poden valorar de tantes, de tantes formes que evidentment, i si és al carrer i preguntes, n'hi haurà aquí eh, per a alguns que no fem res, per a altres que fem eh, moltíssims, però jo torno a insistir, jo crec que aquest departament és un departament viu que, torna, eh, que continua apostant, que té una una dinàmica eh, diferent, evidentment, per les qüestions pressupostàries i que no té res a veure en la comparativa que sempre s'intenta fer dels concerts que se fan a, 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 la platja, perquè això se fa des d'un altre departament, però sí que les activitats culturals continuen desenvolupant-se i apostant per eh, la cultura de, de, de la ciutat i per crear -hi un canvi de cultiu important. Algun puig. 25.000 eh, espectadors, diu el senyor Gregori, que han... No, són les estadístiques que me passa l'empresa. Claro, no, no, no cal que ho diga jo. Contes que van a esmorzar, a dinar i a berenar també a la cafeteria del Teatre Serrano, perquè si no no hi els números, de cap de les maneres. Jo crec recordar que eh, en, en l'època del boom del Teatre Serrano entraven 42.000, 40. 40.000 espectadors, realment a les funcions programades per l'Ajuntament, que és el que realment el que interessa. Clar, dir 25.000 espectadors en tres mesos vostè ha comptat aquell que ha anat a fer-se una manzanilla o un poliomenta al Teatre Serrano també, senyor, senyor Gregori. Per favor, sigam. L'insistís que les estadístiques no les ha passat jo, me les passa la, la Mercè i jo Val. No, no, no dubte d'allò que me jo... passa perquè ells no tenen per què enganyar a ningú. ningú. Eh jo torno a insistir en la idea central d esta, d esta, d esta, del meu posicionament, del posicionament del meu grup, és que el Partit Popular té altres interessos. I ho ha tornat a insistir el senyor eh, Gregori, cada un dibuixa la línia que vol dibuixar. Ell diu que el, el seu eh, departament té unes competències i el departament de platges o de, en fi, de turisme, altres competències. Però tot ix de la mateixa mare, tot ix de la mateixa mamella, és a dir, els diners ixen d'on I a futur es presenta el que es presenta i costa el que costa. I això ahí, en eixe par, mòdul, podem dir, central, en eixe moll de los... I què es va presentar de... a futur? els saraus d'estiu. Sí, i, es, i el Museu de les Clarisses no. És que passa que això no interessa vendre, no interessa dir-ho. El Museu de les Clarisses no vau presentar, vau no. fer una genèrica de tota no. No, passa la... Passa que això la... no interessa dir-ho. No interessa si a dir vols que acabi. Acaba la seva exposició. Eh, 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 de fet, el Museu de les Clarisses, vostès se l'han trobat ja eh, mig muntat. Eh? O sigui, que, muntat, no. Sigam muntat, no, que no. rigorosos. Mig no, paralitzat i sense pressupost. Que no és una, qüestió, no és, no és una proposta seva. Eh? No, no. Tampoc no, no, no. ens atribuïm. Vostès el que fan és acabar-lo. Però atem un segon. Acabar-lo no. Ell, el seu punt central és el tema dels saraus. L'altre, doncs no tenim més també a mi que aguantar-ho, també fora cas que tallarem per complet la programació cultural, però no és la part central de... Eh, no és un punt central en els interessos d'aquest Ajuntament. Així el que interessa és, sobretot, les estadístiques, dir quanta gent... escolteu, no podem comptar aquella gent que va a demanar un... un xiquet que entra a demanar un godau i el Serrano, bo que hi ha una maqueta que el comptabilitza, pum, ja tenen el Serrano. No, no es tracta d'això, es tracta de dignificar la programació cultural ajustant-la, sí que és veritat, a el, el, que són els temes actuals, no? que de veritat que és un temps difícil. I una altra qüestió que no vull, deixar, no vull deixar passar, perquè també té connexió amb la programació cultural, és que el Partit Popular ha fet tot el que ha volgut i més, tot el que ha pogut, per acabar amb 6 grups sex, podríem dir, potenciadors culturals d'aquestes ciutats, com és Pluja, Pluja Teatre. El que ha fet el Partit Popular en Pluja Teatre, de veritat que mai de la vida, mai de la vida ho podrem entendre, ni mai de la vida li podem donar suport. El Partit Popular li va llevar la gestió que portava tècnica d'interessant. Si no és veritat, el Partit, el Partit Popular dir eh, li va llevar queda poc temps, eh? la programació la infantil que hi ha ha fet el possible i l'impossible per a que Plutge a teatre desaparegués. Per què? Perquè és un element crític. I tan bonica que és la crítica i l'autocrítica per a poder funcionar millor, heu fet el que ha sigut possible i impossible. I això forma part també de la programació cultural d'esta ciutat. I heu fet el possible i impossible per intentar carregar-lo. I nosaltres no podem estar mai d'acord amb aquest tipus d'actuacions. Me queda poc de temps, 20 segons pràcticament telegàfic. Jo el no, que no consentís és que per ser eh, grups de l'oposició, anar de, de progressistes i d'esquerres, s'abanderen de la cultura i resulta que els més no podem eh, apostar o defensar eh, la cultura. És mentira i totalment mentira. Així unes empreses concessionàries, siga Pluja o siga la que siga, que gestionen un espai públic, se presenten a un concurs públic. Quan s'acaba eixe termini, s'obre el ter se obri termini. Plutge Teatre, per la seu cas concret, ni es va presentar a la gestió de, de, del teatre. Per tant, així si ningú ha deixat de costat a uns o altres defensors eh, culturals. I que sí que fa l'Ajuntament de Gandia i el Departament de Cultura en tots els àmbits. Deixar obert a tota la ciutadania i a tots els gustos i a tots els colors. No, jo manifesto eh, no, i reiterar... No. Es que no és de no, no, La, me, la meva total no, no, oposició a la manera en què està gestionant el Departament de Cultura, nosaltres no som monopolitzadors de res, simplement volem dignificar el que està entrant en un estat de degradació constant. Esperem que en l'any i pico que quede la cosa canvia. No tenim massa esperances, però bé, seria bo per aquesta ciutat. Facu, gràcies. Vicent Gregori, moltíssimes gràcies. Bé, eh ho dia de manera soslaïada el senyor Facun Puig. Ens prenem un descans, el cara a cara desapareix de moment, però amenacem en tornar en el mes d'octubre de la programació tant de, de Teleset Safor com de Ràdio Gran Dia Ser. Tornarem en una altra ocasió. Gràcies als dos. a una Fins a una pròxima ocasió.